sin de vosaltres, que us obstineu a pensar per nosaltres, com si fóssim vosaltres, que es voleu fer sentir vosaltres, un miratge de vosaltres, que sí que el contenim clar és que mai, mai serem, mai serem un emés de vosaltres, que convertiu-vos en somnis en malsons. Convertiu-vos en somnis en malsons. Vosaltres, que es trenqueu totes les il·lusions. Nosaltres, sense cadenes però encadenats, encadenats a vosaltres, que feu de la necessitat un càstig, castig per nosaltres, fas de tot i fars de vosaltres, que us imposeu sobre nosaltres. Gràcies a la nostra por no som allò que som, si allò que voleu veure que som, que convertiu-vos en somnis en malsons. Un però! Vosaltres, que es trenqueu totes les il·lusions. De otros países del mundo que luchan por su libertad, significando siempre el extremismo. La imagen de lo que tengo del mundo puede conseguir mediante la lucha revolucionaria, la esperanza de un mundo mejor, la imagen por la cual vale la pena arriesgar la vida, sacrificarse hasta la muerte en los campos de batalla de todos los continentes del mundo.